Aquest és el moment de la seva detenció que es va produir ahir mateix. L'home va ser detengut a Manacor i la dona a Alacant. Estan acusats al Manco d'un robatori en un habitatge de l'urbanització de Sant Alent el 9 de novembre. Empraren equips professionals. Amb un inhibidor aconseguiren que les alarmes no s'activassin i amb un altre desxifraven el codi de les portes del garatge per poder accedir al xerrat. I aquest és el moment en què un dels presumptes lladres passava fa tan sols uns minuts a disposició judicial a Manacor. És un jove de nacionalitat colombiana, resident a Manacor i que té molts antecedents policials per robatoris i per tràfic de drogues. La seva companya sentimental també va ser detinguda, però no a Mallorca, com dèiem, a la Comunitat Valenciana, on la policia cerca una tercera persona implicada en aquest robatori. S'han aconseguit recuperar diversos efectes personals que ja són els jutjats. Estamos hablando de delincuentes ya con un amplio historial, es decir, gente que no, quizá no podemos catalogar como crimen organizado, pero sí, desde luego, no son novatos y es gente que conoce la materia que toca.